jo sóc la Laia. Hola, jo sóc la Marta. I som voluntàries de Gràcia Participa. La Marta porta la gestió del voluntariat i jo porto tot el tema de comunicació i xarxes. Gràcia Participa és una associació que tenim 3 projectes diferents. El Rebost Solidari, en el que distribuïm aliments, és un economat social i el que fem és distribuir aliments a veïns i veïnes del nostre barri que pel que sigui estan passant per una mala situació i necessiten aquest suport alimentari. Després tenim el Repla, que és un projecte d'empoderament a la dona, especialment a la dona, i llavors aquí hi ha diversos projectes, subprojectes. Hi ha la part de tallers en català, també hi ha la part d'alfabetització digital i després també hi ha la part de tallers per ajudar a preparar les dones a inserir-se en el món laboral. Preparació de currículums, com ens prepararem durant una entrevista, doncs, per fer una mica i treballar la confiança, i també es fan tallers doncs, per anar-ho acompanyant en tot aquest projecte. La idea és que puguem sortir d'aquí i que aquestes dones doncs, puguin inserir-se en el mercat laboral i guanyar confiança i veure que poden fer moltes coses més enllà de la seva idea inicial que tenen. I per últim, els punts de suport. Els punts de suport és un projecte que el que fa és intentar trencar aquesta bretxa digital que encara està molt present en la nostra societat, i el que fem és fer suport en fer tràmits administratius de qualsevol tipus, és a dir, qualsevol tràmit amb l'administració pública, sigui demanar l'ingrés mínim vital, demanar l'atur, demanar la renda garantida, entrar a la meva salut, qualsevol tipus de tràmits, doncs això, aquests punts estan oberts a tots els veïns i veïnes del barri perquè puguin fer tràmits administratius. I no sé, gràcies... Darrere de tot això hi ha tot un altre equip, que som els que estem potser més al darrere, que intentem que tot això vagi funcionant, logística, estocs, reposició de pa, les persones que anem acompanyant els voluntaris. Llavors, quasi som 200 persones. Tots i totes som voluntaris i voluntàries. Així que... Veïns del barri que, I sempre ens van bé les mans, així que qui ens vulgui conèixer, que s'apropi algun dia i els hi presentem.